Un home d'uns 45 anys ha mort aquest diumenge a les pistes de pàdel de l'Hospitalet de l'Infant mentre celebrava el torneig express de pàdel i tennis. Va ser al voltant de les 9 del matí quan el jugador, que havia vingut a participar des de Reus, es va quedar sense coneixement. Li va donar un infart i, bueno, dic infart, jo no tinc els resultats, però bueno, es veia que era un infart. I, bueno, llavors es va cancel·lar tot el torneig i res, des d'aquí lamentar, donar-li suport a la família, donar l'enhorabona també als nostres efectius, tant a la policia, tant al CAP, com les ambulàncies, no? El personal de Llastres, que van saber reaccionar amb una velocitat i amb una sang freda impressionant. I bueno, i ja la veritat és que no se pot dir res més, no? Fins al lloc dels fets es van desplaçar efectius de la policia local i del CAP del poble, a més d'ambulàncies, que van intentar sense èxit reanimar l'home. En el moment de l'incident hi havia unes 100 persones a les pistes de pàdel entre jugadors i familiars.